Escàndol públic, exhibicionisme i amb un pacient. Però com se t'acut enrotllar-te amb un pacient? No hi estic enrotllada, Albert. N'estic enamorada i visc amb ell. I no és un pacient. Vam començar a estar junts quan va deixar la teràpia. Sí, esclar, així de sobte. Un pacient sempre és un pacient. I el nostre codi deontològic ens impedeix... Què ens impedeix, Albert? Lluitar pel que realment volem? Ser feliços? T'equivoques. Jo no he trencat el meu codi deontològic. Però aquest Toni és un desequilibrat. Va provar de suïcidar-se. Va ser un accident. Vaja, veig que ho justifiques tot. I tu? Va justificar Lluís quan es va embolicar amb una de les seves pacients? Segur que sí. Aquestes coses entre homes es perdonen més fàcilment, oi? Al Lluís li vaig dir tot el que li havia de dir. Sí, esclar, li vas dir. Mentre jo venia a la consulta completament enganyada per ell i per tu. Va, Albert, no em parlis de codis ètics. T'estàs equivocant. T'equivoques sortint amb aquest imbècil. Mira, em sembla que la teva ràbia no té res a veure amb l'ètica. El que et passa és que n'estàs gelós. No et penso protegir més. Protegir-me? Mira, si em vols denunciar al col·legi, endavant. I si el que vols és trencar la nostra societat, truco al meu advocat perquè parli amb el teu. I ara em sap greu, però tinc feina. Et vaig enganyar, Lídia. El Lluís no volia deixar la Marta. És a tu a qui hauria deixat. El Lluís i tu no éreu les persones madures i sensates que tothom creia. El vostre matrimoni era una farsa. I pel que veig, la teva vida encara ho és.